I aquí estem, després de lluitar contra el monstre, amb el nostre amic tibetà. Aquí hi ha un altre mort, al qual li haurem robat la pistola. Bé, robat no, o sigui, a total ja no la pot fer servir. I aquí trobem un caminet tot sospitós. Per tant, seguim-lo. Sol tironet. I pim, tresor als peus. L'ornament de bronze estupa. Com sempre, gràcies a www.varajocs.cat.